Això és una cosa molt esquifida. Hi havia un vàter primer, després hi van posar una rentadora. I ara quan vam entrar nosaltres, el pare va netejar i va dir, saps què, farem unes postadetes i farem el rebost. I he fet les postadetes per fer el rebost. Una porqueria de rebost tinc ara. Vist el que tenia abans, allà a l'altra casa sí que tenia un bon rebost, però aquí no. Hi tinc bolets vells, hi tinc el que comprem i el que queda raconat. Pasta de totes classes, un pot de cada cosa, de tot, perquè així quan vull fer el dinar arribo allà i miro, aviam què farem avui, o arròs, o pasta, o espagueti, mira el que em sembla. Mama, portes un paquet d'arròs? Sí. El porto tot. L'he trobat aquí. No m'he pensat. Tot el porto. Mare, que està caducat del 2006. Ja pots fumar a la bessura. Vaig a buscar les coses i les veig que estan caducades moltes vegades, llavors mires i us oi això, o fa mal olor, o pot estar rebufat, que hi ha pots que es rebufen, llavors els llenço. Ja m'hi he trobat ja, també. I de quan és això? Aquest és de ara, de fa poc temps que l'he comprat. Ja, porta aquest. Aviam, que igual em portes alguna altra cosa caducada. Aviam, això... Aquí no hi té la data de caducitat. No, perquè no sé. Això no. Aquest també està caducat. Oi, mama, ja pots començar a llançar coses, eh? Brut, lleves o què? Però el meu armari és el que hi ha a l'esquerra, el que més hi ha és tomàquet, i casolana de la mama. I bueno, i colacau també. Hola, després.